planta, el nom científic és Avisarum vulgare i noms comuns en té molts, no? Des de frare cugot, llum de frare, i sobretot doncs, aquest nom ve per la forma de la seva bràctea. No? Això que veiem realment no és una flor, és una fulla que s'ha modificat, ha agafat aquesta forma perquè l'insecte pugui introduir-se directament cap a la seva inflorescència. Una inflorescència és un conjunt de flors, en aquest cas estan a l'espata o espàdix. Ho trobaríem aquí dintre, aquesta cosa d'aquí. L'objectiu d'aquesta forma és atraure l'insecte perquè entri directament cap a les seves flors. I a Pineda, doncs això, tenim dues espècies, tres. Tenim l'Avisarum vulgare, una, llavors hi ha una subespècie i un híbrid entre les dues.